És Finestrat B, de veritat? És Finestrat B, l'equip. Vale.
Salutacions, bon dia, benvinguts a la pilota valenciana, benvinguts a la final de la Lliga Palma en la seva quarta categoria. Partida que enfrontarà així al Trinquet Virgen, al carrer Virgen de Loreto de Xàbia, als equips de Top Recambios Castells. Finestrat B, que vestits de blau, ha començat ja la partida. I saludem ja al nostre comentarista, a Pablo Català, membre del club de Xàbia. Pablo, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, conta'ns, Pablo, arribem al final d'esta quarta categoria de llargues. Tenim els equips de Top Recambios Castells i Finestrat. I sobre el paper, conta'ns, com veus la partida? Pues esta partida es difícil, complicada de triar un color, però jo em decante per aquesta categoria. Primer equip de Finestrat, que està com...
de la dificultat. El joc de carrera sempre té al·licient d'incertesa, no? De mai has d'estar molt atent. I ahí està la banca. Potser intenta restar. I és 15 per a Finestrat. 15 per a Finestrat. Per tant, Estan a 2. a 2 havia començat el xoc. Amb 30 neta està recuperant ara l'equip de Finestrat. Nova dreta per a tot recanvis Castells. N'hi ha aquí un poc de discussió sobre on està la ratlla, estan els homes bons. Fabián y Paco, ahí está la grada. Para sumar el primer xoc, recordem que anem a 10 xocs, si no m'equivoque. Correcte. En esta partida. Que sí es van marcar desquins, però les modalitats de ratlles també tenen una influència gran. Les ratlles que van marcant els equips. Mira, ahí precisament la pilota va cap a ese frontó que n'hi ha, la disputa de la ratlla, la paren molt prop del 15. I és una molt bona ratlla. Molt bona ratlla, perquè ara, de Finestrat. quan es marquen les dues ratlles, és quan es produeix el canvi de canxa, per això l'equip que resta ha d'intentar... El que ataca ara, que és el que té que guanyar les ratlles. Tenim una ratlla marcada així pràcticament en la línia del 15 i l'altra... No, trobo que tenen Val. Ah, val. Val 30, tenen els blaus. Vale, 30 i esta ratlla marcada sí que és difícil. Ahí està la dreta de l'equip de Castells. L'han guanyat. Sí, i l'ha guanyat Finestrat. Es fan el primer joc. I era difícil de guanyar aquesta ratlla, però la dreta no venia massa difícil i clar, ahir l'equip que ha d'atacar aquesta ratlla ha de col·locar-se estratègicament per a guanyar-la, no? O sigui, ocupar tota la canxa, però a més de manera estratègica, no? Cada un a un costat, no? Sí, la qüestió és ocupar el mayor puesto del carrer, la major zona, per a poder sigui més fàcil contraatacar el carrer. I a més, Pablo, fer com una espècie de línia de defensa, no? Prop de la ratlla, no? O això els equips ho parleu? O sigui... Sol ser una línia vertical que es posen quan són 4 jugadors. Cada un té la seva posició, està el resto, o sigui, la persona que es posa al bot, que és l'última de darrere, per a quan el resto, que és el que l'agarra la bolera, si no la poguera agarrar, sempre queda el del bot, el de darrere, que és l'últim jugador. Després està el mitger, que juga davant del resto, i el punta, que és el que s'ocupa de defendre tota la part de davant per a intentar rematar els jocs o fer les ratlles el més lluny possible. Esa treta que puja a la teulada, ui, que ve ahí l'agafa del pilotari de Finestrat. 30 net i 2 ratlles, de moment per davant l'equip de Finestrat en este xoc, que a més ha sumat també el primer parcial, per tant, de moment Finestrat dominant com preveies tu, Pablo, de moment. Sí, és un equip que és a patir. Encara que van perdre l'última partida contra Castells, és un equip molt fort i té jugadors molt destacats, que tenen bon braç, que no lleva res de lo contrari que Castells, que és un equip també a patir.
Finestrat, que va superar en les semifinals a l'equip de Castalla, mentre que l'equip de Top Recambios Castells va superar a Tibi. Recordem que estem oferint a través del canal de YouTube de la Federació de Pilota Valenciana la final de quarta categoria de la Lliga Palma. És l'edició número 33 d'esta competició, d'esta modalitat de carrer, purament de carrer, i que jo crec que Pablo conserva molt el sabor de la pilota com va néixer, no? I d'on va néixer, que és en el carrer. Correcte. Sí, jo la veritat és que vaig començar dins de la pilota, en el món de la pilota, vaig començar jugant al carrer. Sí. I és una cosa que a mi em desviu, o sigui, porto quasi 18 anys jugant al carrer. I no t'ho vas a deixar ni... I no pense deixar-me-ho hasta que no m'obliguen. Cal dir que bueno, ha sigut el segon xoc, acaba de caure a mans de Finestrat. Esta modalitat ha sigut històricament, i encara ho és avui en dia, on s'han format molts els professionals d'avui en dia del trinquet, que dona una sèrie d'estresses que després pots traslladar a l'escala i corda, al raspall, pot ser l'exponent més recent de gran jugador, ha pogut ser Fèlix, però bueno, està també Conillet, en fi, una sèrie de pilotaris que han brillat no sols en els carrers, sinó també en els trinquets. I és que així, Pablo, s'aprèn moltíssim, no?, en el carrer, s'aprenen moltes coses molt importants que després se poden aplicar també al trinquet. I no sé si tu també ets aficionat a anar alguna volta al trinquet, a veure escala i corda, a veure raspall. Jo jugo i bueno, antes jugava a moltes lligues, ja sigui de raspall, d'escala i corda, no a nivell professional, però bueno, a nivell aficionat. I el raspall no és tant, o sigui, et dona una certa agilitat, però l'escala i corda sí que et dona algo més de posicionament i de coneixement com funciona. Però bueno, el trinquet sol ser peliu més tècnic. També Tato, per exemple, i jugadors que també després han tornat a disputar aquestes competicions d'una volta han acabat la seva carrera professional. Bon res de Rubén per a guanyar aquesta ratlla, i el 15. I de moment veig el que veiem, no sé si el cas per les característiques dels jugadors veus que a algú li vinga millor les característiques d'este carrer o que se parega més el carrer a on juguen ells habitualment, perquè cal dir que aquests dos equips tenen els seus propis carrers en els seus pobles, que és, diguem, a casa, algú no se pareix més a no tenen res que veure. Absolutament res. Absolutament res, o sea, per lo menos dins de lo que és ja sigui llargues com Palma, cada carrer no té res que veure un amb l'altre. Té els seus al·licients, cada carrer. Este és un dels carrers que, comparats amb els que estan jugant, és molt bo. No té tant d'inconvenients. Cada un dirà el seu del seu carrer, però este carrer és un carrer prou recte, que et dona joc. Els altres carrers tenen les seues... poden tindre alguna curva, més balconades. El cas de Castells em sembla que és un carrer com És un carrer empinat. En pendent, veritat. Sí. I tens que donar-li molta força quan estàs jugant. A més, la part elevada està al 15. Al resto. Al resto. Clar, ahir tens que disposar d'una bona treta i un resto no necessites tan fort però que tinga molta pilleria. I en això, per exemple, Vicent i alguns dels jugadors que porten molt de temps jugant allí, que són de Castells, tenen aquest coneixement del carrer i el porten a les partides. Per això,
han pogut arribar aquí guanyant pràcticament quasi totes les partides que juguen a casa. Ahí está la raya guanyada i són... Son 15 net, no? Si no m'equivoque, Pablo. Pues No acabem de veure no el acabem de marcador veure des el d'ací. marcador molt bé. De seguida els informem de com va estar final de quarta categoria de la Lliga Sí, Palma. 15 net, 15 net. a favor de Castells. I 3 per cap guanya Finestrat. Buscant el primer xoc l'equip de Castells, que ara passarà a ocupar la part del rest. Hi ha dues línies, en teoria, dos ratlles, perdó, en teoria bastant favorables per a poder guanyar-les i veuran en la imatge com es col·loca estratègicament l'equip, com comentava Pablo, l'equip de Finestrat, a partir d'on estan les ratlles marcades per a Sempre defensar-les. tens que intentar que el punta de cada equip es posi per davant de la ratlla per evitar que la pilota passe. sobrepasse aquesta ratlla, pegui més de 2 vots, De hecho, els dos jugadors de... tant el mitger com el punter estan per davant de la ratlla per intentar fer una muralla per a que no travesse la Que bona pilota. treta. Ahí està. Primera ratlla que cau del costat de Finestrat. Finestrat, que iguala a 15 este xoc, este quart xoc. I anem a veure com es decideix esta segona ratlla. Ahí està amb l'esquerra. Ui, també és bona. I també cau per a ells. Ben buscada aquesta pilota. Buscant les trampes dels laterals, no? Ahí és on està la salsa del carrer, del xoc de carrer. El joc de carrer és buscar cada raconet i cada ajuda que et dona aquest carrer és bo, tant per a fer ratlles com per a guanyar-les. S'ha escapat d'aquesta pilota, es lamenta el jugador de Castells. Allí està la frontera i la terrasseta que comentàvem, Sí, està... que complica un poquet el carrer. Clar, és difícil perquè així la pilota té una trajectòria un poc incerta i has de falcar bé per a que la pilota vagi pel mig. Ara tampoc l'encerta el pilotari de Castells. Aquests tipus de tretes que van molt poaes, Molt elevades, no? Molt elevades, són difícils per això, el que comentaves, que no té... Quan t'agarra per dalt de les teulades, agarra un poquet d'aire i mereja la pilota, que el qual fa que no pugues falcar-te per arrestar-la. Ara ha jugat ahir improvisant sobre la marxa Finestrat. Precisament havia anat a... Ahir van moltes pilotes, no? M'ha donat la sensació que aquest balconet... Els restos tenen la tendència, sobretot els drets, a encarar-se a la part dreta. Sí. És més natural, no? Que no És més girar-la. natural. I sobretot els jugadors de trinquet i això ho solen fer més perquè li dona molta més potència. Quan el bàsic d'un carrer és sempre intentar centrar el més possible. Després ja encares a un costat o a Quan ja l'altre. baixa la pilota ja pots anar... Sí, però quan va tan elevada és complicat. Ahí va buscant l'esquerra. Per 15. Sí, ha donat... Ha intentat jugar amb l'esquerra. El veterà Vicent, de 53 anys, d'acord amb la fitxa que ens ha passat la federació. Falta de Finestrat a la treta. Ha pegat el cablejat, no? El cablejat. De la llum. Així és que en el carrer podem posar aquestes coses, pots agafar un fanal, pots agafar un cable. De moment estem 4 per cap i 30 per 15. L'equip que està ara a la part de la banca, Uxue, que juga de bot i braç, va
ben cosida a les fronteres. Ui, això ja és més difícil. Bon colp de l'equip de Finestrat, que col·loca el Bali 15, pilota per a el 5 per cap. I de moment Pablo està molt més assentat, molt millor assentat l'equip de Finestrat en este carrer Virgen del Loreto de Xàbia. Sí, la veritat és que, a veure, estem xerrant que l'equip de Castells és un equip prou nou, o sigui, els dos equips són nous, però són més jovenets, estan entrant, com a diu, al món de lo que és la carrera, la Palma. I Finestrat està més assentat, els jugadors que ja tenen coneixement. I resulta ara un perill més fàcil, però bueno, això pot canviar perfectament. A la meitat de la partida és un món, el carrer és un món. I només que això, baixes un poquet a la intensitat o Te confies, està entrant moltes de Finestrat la pilota en la mà, pot ser també els nervis d'una final, si dius que és un equip més assentat el de Finestrat, sempre agarren confiança abans, però ja t'he dit, com tu dius, així, fins que no suma el 15 no s'acaba, i de moment ahí està la bona treta de l'equip, crec que han fet 15. Per a l'equip de Finestrat estan 15 nets. I 5 per cap. I 5 per cap, a favor de Finestrat. Per tant, en su mateix xoc ja tenen la meitat del camí recorregut fins a la final. Ahí està. Bé, Ushue creuant la pilota. Ara la para el mitger de Castells. No sé si s'ha marcat ratlla ahí o no, o ha jugat mal, ha jugat de mal. S'ha jugat de bo. Però bueno, en tot cas, 5 per cap, 15 net per a Finestrat. I una ratlla. I una ratlla. Està la treta. Alta i forta. Juga al mitger, que no acaba de poder treure-la. I és 30 net. No, Bali 15. Bali 15. No, val net i una ratlla. I una ratlla. La veritat és que està pecant de nerviosisme al resto de Castells. Està un peliu nerviós, no acaba d'assentar-se al carrer i és el que protagonista, com aquell que diu... A la part del rest és fonamental, el seu paper. I és difícil, en una final n'hi ha molt de factors. N'hi ha pressió i en fi, és també un xaval jove que anirà adquirint experiència a poc a poc. De moment molt encarrilada aquesta final de la quarta categoria de la 33 edició de la Lliga Palma a favor de Finestrat, que va guanyant 5 per cap ara. Té Valnet per al 6 per cap. Bon resto. I és 15 i xoc. Això és el que estan xerrant, que és un equip més format, el resto té molta experiència, tant en la mà esquerra, en la mà dreta, és un jugador que juga molt. I això, a l'hora d'una final, ajuda prou, perquè no té tant de nervis. I també solen dir que és la sort de l'equip que va per davant. Sí, la pilota sempre diu, no?, a qui més juga. Hem vist ja el 6 per cap. Ara la treta era boníssima. Es marca la segona ratlla. També prop de la ratlla del 15 i ara com marca el reglament, amb la segona ratlla es canvia la posició en el camp dels dos equips. Passarà a traure l'equip de Finestrat i al rest estarà l'equip de Castells. Que tenen una primera ratlla complicada perquè està per baix de la línia de falta
que marquen a l'hora de traure, hi ha una línia que té que sobrepassar i és molt més fàcil de defendre per a l'equip que trau de Finestrat. Tot a favor, ahí està a punt de realitzar la treta, amb l'esquerra pel centre i alta. Ara sí que el pilotari de Castells que sí que la pot jugar, però no li ha servit per a guanyar la ratlla. Sí, ha guanyat la ratlla perquè no ha sobrepassat la ratlla, La línia ha defès i només tenia això, que parar la pilota perquè ja havia pegat 2 mots. I ara disposen a jugar la segona ratlla. Segona ratlla. Està jugant aquesta pilota, cuidado que pot anar... Un bon resto. Però encara l'ha tret el jugador de Castells. Bona jugada. Amb reflexes, això n'hi ha que tenir reflexes. Perquè la pilota ha eixit del públic i ha hagut de jugar a l'esquerra. Per tant, pilotada pura de modalitat de ratlles. S'ha d'estar superatent perquè en qualsevol moment la pilota pot eixir i... Tens que estar sempre actiu, les cames, tot. Tens que estar actiu per a poder veure el que em pot pegar, si pot pegar un balconet, qualsevol cosa. Tens que sempre marejar-te ràpid. Que bé ara Uxue jugant la pilota molt segura en la partida. Estem 6 per cap, l'equip de Castells busca el seu primer xoc. Ahí està, corregint la posició d'Uxue, ara el pilotari de Finestrat, que tampoc li entrarà la pilota en la mà, es marcarà la segona... La segona ratlla? No. Sí, han canviat ara, han posat aquesta altra ratlla. Van a disposar a jugar-se les 2 ratlles, es troba que estan les 2 ratlles i ningú 15. A veure... no, mira, tenen 30 neta de Finestrat. I es disposen a jugar la primera ratlla que li donaria el val i en busca de la segona a veure si fan el joc. Si fan el joc, seria el 7 per cap. Aquesta pilota que es queda en un balcó i aconsegueixen el 15 directament perquè la treta de Castells no ha arribat ni tan sols a la ratlla. Val net ara per a l'equip de Finestrat. I pega el cable. I falta. Mala sort ara també per a Castells. La pilota de vegades és molt cruel i afavoreix el que està per davant i encara el premia més. La veritat és que sí. Estem el que xerrant que la sort del que va per davant. 7 per cap. Molt bona ratlla, molt bon contraataque de Castells. Que ha de reaccionar, perquè ara ja 7 xocs baix és difícil, però almenys deixar millor sabor de boca. Sí. No és l'habitual d'aquest equip, aquest equip és molt més jugador. El que passa és que igual ha arribat un poquet a la joventut, al nerviosisme. És segur que van acumulant experiència. Sí, és veritat que és un equip molt jove. Roger, per exemple, té 18 anys, Noredin, Cari, 16... Quan parlem d'Àngel, 15, Aaron, 15, Gorka, 20 i Uxue, 15. Per tant, un equip amb molt de futur. Ahí ben jugada per part de Castells, que està en este xoc mostrant ja... Potser va molt bé també soltar nervis, no? Correcte. En fi, a voltes, fins que no veus la partida que ja ha sobrepassat, no comences a deixar els nervis darrere. I comences a jugar i a guanyar els jocs, però... Fins ara ho han tingut fàcil els de Finestrat, a veure també com reaccionarà. I 30 net i 2 ratlles, si no m'equivoque, per a l'equip de Castells, que ho té molt favorable, perquè a més les ratlles estan prop de la línia del 15.
i en teoria són assequibles. Són molt assequibles. Ara, baixant els nhàrbits, si baixen aquests nhàrbits, si els atemperen, són dos molt bones ratlles. Estan pràcticament a 3-4 metres de la línia de 15. I ja ha preparat l'equip de Castells per arrestar la treta de Finestrat. I veurem, tenen oportunitat de guanyar aquestes dues ratlles per a sumar el primer xoc. Ahí va la treta. El Finestrat, la pilota pel mig. Bona pilota. Molt bona. Ui, però l'ha tornat perfectament. Molt bé també traient la del públic l'equip de Castells. Ja ha guanyat la ratlla Finestrat. Espectacular, espectacular esta jugada. El rest era molt bo. Ha tingut l'encert l'equip de Finestrat també de tornar-la cap així. Tot i que han lluitat no ha pogut ser. Està jugant bé també el Finestrat. Finestrat ha fet el seu mitger, ha sabut jugar la jugada que tenia que fer en aquest moment, que és baixar les pilotes, que és molt més difícil trobar una pilota per terra que per l'aire. Ahí està. Tampoc ha sigut capaç de guanyar la segona ratlla, per tant... Sí, aquesta trobo que sí que l'han feta. Li he pegat damunt a un jugador de Finestrat, perd el 15. Per tant, estan igual a 30, trobo? O vali 15... No, han igualat a 30. 30 igual, ahí està. Ushue. Ui, que bé, la pilota ve tornada. Molt bon Es para la pilota. Primera ratlla. La ratlla diríem que és neutra, tot i que pensem més cap així que cap a la part del traure. Sí. Està pràcticament a la ratlla de falta, o sigui que és prou neutra. A 2 i una ratlla. Ahí està, bon res de l'equip de Castells, però Finestrat ahí apretant a l'esquerra, i ahí està. 15 per a l'equip de Finestrat que fa el val per a sumar el val i 30. I canviem de costat. Sols n'hi ha una ratlla, però el serval se canvia automàticament, veritat? Sí, se canvia perquè només estan jugant una ratlla, que és la ratlla del joc. Per tant, bona situació per a l'equip de Finestrat, tot i que aquesta ratlla està en una zona neutra, però amb una bona treta i una bona defensa de la ratlla, Castells pot sumar el 15. Sí. Doncs en este cas, Pablo, baixarien a 2 o fan val i val? Baixen a 2. Baixen a 2. Ahí està la treta de Castells. I ahí entra l'experiència d'un jugador. De Vicent Roma, 53 anys, que bé ha buscat el públic ahí per a que no... Que bé ha buscat el públic per a que no pogueren retornar aquesta pilota. Per tant, aconseguir-se la 2, té premi l'equip de Castells. A veure ara per què optar. Ahí està Vicent, alta i llarga, ui, que bé! I ahí està. Molt bé. 15, molt bé, val per a Castells. Pot ser un bon començament, no? Construir a partir de la treta i l'experiència de Vicent i aquesta reacció de Castells. Haurà de rematar ara el xoc. Ahí està la treta de Vicent, alta buscant l'esquerra, tot i que... I ara és falta de l'equip de Finestrat, si no cau, que no caurà, perquè crec que se n'ha anat pràcticament a la platja, que la tenim així a dos carrers. S'ha penjat. Primer xoc per a l'equip de Castells, la gent ho celebra, la gent, més enllà de si són de Castells o de Finestrat o de Xàbia, volen que n'hi hagi guerra, no? Que n'hi hagi espectacle. Sí, una diferència tan abrumadora no agrada a ningú. No agrada a ningú. Bon rest ara de l'equip de Finestrat, però cau al frontonet i a la construcció, per tant, falta, es posa per davant en este xoc l'equip de Castells. 15 per cap, però estem 1-7 en xocs. Ahí està la treta de Vicent. Novament s'equivoca el jugador de Finestrat, la pilota s'escapa a la dreta del carrer de les seues imatges. 30 net,
se'n ve amunt l'afició de Castells. Faria mal ara Finestrat de confiar-se. Sí, no, així no pots confiar-te mai. Jo he viscut partides molt loques de molta diferència de jocs i de canviar la partida radicalment. De que pot ser que el que vagi darrere pot arribar a posar-se a igualar o posar-se per davant. La carrera és un món. Quan els ànims o esta baixen un poquet i pugen els de l'altre equip, pot canviar radicalment la partida. Té val ara l'equip de Castells, novament dreta de Vicent, ara bon res de Finestrat. A veure si és capaç de tornar-la, no pot tornar-la, molt bé. El pilotari de Finestrat per a marcar una ratlla molt favorable per al canvi de canxa que es produeixarà precisament ara al marcar-se una ratlla i tindré val un dels equips. Castells troba que té val, ha fet val en les tretes de Vicent, que ha penjat el resto, les tres pilotes, les tres tretes, i s'han posat val net i una ratlla que acaba de fer Finestrat passant al traure. I ara l'equip de Castells ha d'atacar la ratlla que està pràcticament al costat de la línia de treta. Sí, a la banca. És complicat. Això és una ratlla de dir n'hi ha que traure tot el que tens dins. Perquè en aquest cas, per exemple, el jugador de Finestrat, si la traguera punteja per ahí davant... Mentre que passa la ratlla de falta, que està al centre de la canxa... Ui, bona, li pot quedar bona a l'equip de Castells, tot i que estava ben posicionat ahir el jugador de Finestrat, l'ha parat perfectament. I per tant, aquesta ratlla cau de l'equip de Finestrat. Posaran 15 per val. Ara Finestrat té que intentar fer una ratlla el més lluny possible. Ui, que bé, aquesta dreta li queda bé, bona. Tot i que molt bé el pilotari de Finestrat ha sobrepassat la línia del 15, 30 i val. I és que així, fins que no tangués el xoc, tot pot pegar la volta. Teníem traguent a l'equip de Castells, Sant Vicent molt sòlid, amb un val net, i ara se li està complicant el xoc a l'equip de Castells. Ahí està, boníssima la pilotada del jugador de Finestrat, molt bé. A dos. A dos, s'han remuntat eixe val en contra. Estem 1 per 7. Anava Castells enfilat cap al 2 per 7, però Finestrat li està pegant la volta. Està cap a l'esquerra. Bé ara amb l'esquerra. Molt bona ratlla de Castells. Ha fet un bon resto a l'esquerra del mitger i no ha pogut. Una sensació que en la banca de Vicent i en esta part del rest que pugui afinar el rest d'ací de Castells està la clau de la partida i la possible remuntada. I està. Ara tampoc li entra la pilota en la mà. Li queda bona a l'equip de Castells i és 15. I es posa en val. I pega la volta a la tortilla. Al xoc totalment. Totalment. Tenim una ratlla marcada. Està molt a favor de Castells, l'eixa ratlla, però tenint la potència que té el resto de Finestrat, no és tan mala ratlla per a Finestrat. Ara entra l'experiència de Vicent, que venia traient molt bé en este xoc. Sí. I ara també inventarà alguna cosa, ens sorprendrà en una pilota. Entenc que en un equip tan jove també és fonamental, no tenir una figura de referència com Vicent, que vaig conduint-los i que tinga paciència. Només veig un home que és tranquil, que es va donant consignes i que està d'alguna manera fent de mestre d'aixòs joves d'aquest equip que és tan novell, no? I que ja ha arribat a la final. Ahí està Vicent, a veure què intenta i què inventa. Vicent ahí buscant el públic, molt bona treta. Aplaudixen els jugadors de Finestrat. Novament a dos, si no m'equivoque, Pablo.
Sí, a 2 estan. A veure, a 2 o val 30? A 2 ratlles. Fem. A dos, a dos. Bon dia. Ahí está el veterà jugador de 53 anys. Fa la treta. Eixa pilota li venia, bona Rubén. Bona lluita ara, que bonica. I avança cap avant. Com si fora un gat manejant-se i avançant cap avant per a guanyar el 15. Es val ara per a l'equip de Finestrat, ben treballat i 15. Nova treta de Vicent. Bon rest ara de Javi. Vicent. Colpejant ara sorpresa Javi. I és Ratlla. bona ratlla per a Finestrat, i com que estem amb Val, canviarem de costat. Bona ratlla per a Castells, volia dir, perdó. Sí. Castells ha remat eixa ratlla que ho tenia complicat, però s'ha de fer. Molt bé, I Vicent, tant en la Vicent. treta com en... Vicent ha estat atento, quan el seu resto no ha pogut, doncs ell sempre està ahí atento. Preparat. I ha tret molt bona ratlla, la veritat. Ara n'hi ha que confiar que eixe resto de Castells, que ara ja pareix menys nerviós. Sí, pareixen més relaxats. Estem davant del joc més llarg de la partida. Molt disputat, amb Castells ja preparat per a disputar eixa ratlla. Ahí està. Bona jugada del rest. Molt bé, ara, perfecte. Ha reaccionat amb reflexes felins el jugador de Castells per a guanyar eixa ratlla del joc. I per tant, 2/7. Jo crec que se'l mereixien el xoc, l'han lluitat molt de l'equip de Castells. No, 2% no han fet el joc, han Han posat a 2. Aquí havia vist un 0. Val, tenia Val Finestrat, estem a 2, ara és falta. Ara sí, Val de... Ara tenen Val Castells. Havia guanyat la ratlla. Sí, Val. S'han posat per davant Castells. I no tenim cap ratlla en este moment. Ahí està la treta de Finestrat. Ve el rest de Castells. Ho veus en l'esquerra, no... Ui, que bé! Com li plantat el rastrell del... Ha hagut de Sí, reaccionar. a l'haver rastrell perden el 15 perquè el rastrell compta com a bot. Quan pega a la carretera i fa rastrell en la cera, Compta com a segon compta vot, com no? a segon bot. Ja. Així que perdrien el joc El l'equip de 15 Castells. l'equip de Castells, per tant tornem a la Tornem a 2. estar a 2. I això és una norma freqüent en els carrers, no? Entenc. Ahí està. Bé, ara es marcarà una ratlla favorable a l'equip que després ocuparà el rest. És que arriben a canviar, estem a 2. 1/7. Va per davant l'equip de Finestrat en esta final de quarta categoria de la Lliga Palma. 33 edició d'este campionat. Amb l'equip de Finestrat ve a la part del treure de la banca. Ara disputant-se Molt bona on es ratlla. marca la ratlla. Bona ratlla. I canvien d'ubicació. Són dos ratlles que... S'han de jugar, no? Sí, n'hi ha una favorable per a uns i l'altra per a l'altre equip. Estem a 2, per tant, tot en l'aire. És un joc que penso jo que serà prou disputat. I determinant també, Sí, perquè és d'aixòs que poden pesar psicològicament. Ja veuràs en 2/7 o 8/1, ja és... Sí. Canvia la cosa, però si més no estem disfrutant d'aquest xoc tan disputat. És la treta del veterà Vicent, el més veterà de la partida. Bon res del jugador de Finestrat, encara la ratlla en disputa.
Veureu què diu el jutge. I és 15 per a Castells, per molt poc, perquè la pilota ha pegat ahí en el mateix con de la ratlla. I ara jugarà la segona ratlla, que està molt més cap a la part del treure, a veure què prova Vicent. La juga curta i cap al públic. Molt bona treta de Vicent. Quina picardia, que això són anys d'experiència de carrer. Molt d'any. A mi, jo he jugat molts anys contra ell i me les ha fet des de tots els colors. Ja ho sap i te busca de més, sí, te busca. Ara sí que és joc, si no m'equivoqué, Pablo, veritat? Ara és joc a favor de Castells. Ha sigut joc a favor de Castells, per tant, ara sí, 2-7. Hem deixat enrere el joc més llarg de la partida, on ha reaccionat l'equip de Castells, que venia amb un set per cap baix. I ahí està la treta. Vicent. Bona treta. Doble vot, és 15. A favor de Castells. Molt bona treta. No ha arribat, era bona treta. No ha pogut jugar l'equip de Finestrat. Ahí està. Nova treta de Vicent. Bon rest de Finestrat. Ara l'han de parar. Quan abans millor. Molt ben jugada per part dels jugadors de Finestrat. Es marca la ratlla. Tornarà a treure Vicent. El veterà jugador de Castells. Ui, la pilota anava cap al públic. Per 15 li ha pegat damunt al jugador de Finestrat. Mala sort ara per a l'equip de Finestrat. 15 net, si no m'equivoco, per a Castells. N'hi ha una ratlla marcada. Novament Vicent buscant el públic, tot i que no el troba. No és 15 net? És 30 net. Han perdut, antes l'ha fet de treta també i ara l'ha perdut Finestrat. I acaben de fer... Val? No. No, un altre 15 però a favor de Finestrat. De Finestrat, pensi que sí, exacte, sí. 30 per 15 i una ratlla. Continua el treure de Vicent, ara s'ha equivocat. És falta. I igualen a 30. A 2 i una ratlla. Vicent, que no està acabant de trobar el públic com el buscava abans. Bona treta, però bon rest. Encara millor. Ara ve l'equip de Castells, novament carregant Finestrat, la pilota que pega als fils de la llum, descol·loca Uxue i fan una ratlla molt una ratlla boníssima per al canvi de canxa. Per tant, a 2, seguim a 2, però amb una ratlla marcada molt favorable. Dos ratlles prou favorables a favor de Finestrat. A l'equip de Finestrat. Però estem a la part del joc que n'hi ha que donar-ho tot i Castells està apretant ara de valent. Està donant la cara. 2-7. I traurà Finestrat. Està amb l'esquerra. La pilota que ha tingut ahir sort, Això ha sigut l'ha errat un poquet al resto i felinat de costat. I a més guanya la ratlla. No sobrepassen la ratlla, sinó que la guanya Finestrat. Vali 30. Oportunitat per al 8-2 per a l'equip de Finestrat. Ahí està la treta, esta sí que va ben jugada, pegant una teulada. Cau a plom. Ahí està el jugador de Castells. Molt bon resto. Bon resto. I bon 15 ara de Castells, que guanya
La ratlla, no? Estava, Sí, que ha estava guanyat dificilíssima Castells, aquesta ratlla. dificilíssima, però ha fet un resto molt bo. El tocar una teula i penjar-se, caure molt bona, però I el ha pogut jugador entrar ha amb, pogut amb, restar amb amb moltíssima molta força. més força. Tornem a la 2. Ara ve el jugador de Castells, encara que el de Finestrat també la rebenta contra el públic. Es marcarà una ratlla. Primera ratlla a proper de la línia de 15. Seguim a 2. Al treure l'equip de Finestrat... Ui, ara s'ha descol·locat, li queda plantada el jugador de Castells, juga amb l'esquerra Finestrat, de jugadors que estan protestant d'alguna situació. Sí, n'hi ha hagut a la reballar-li la pilota al banca, al traure, se l'ha reballat massa a propet del cos i ha sigut falta ha directament implicat una falta de treta. per treta. Ha utilitzat la bragueta, que és una treta prohibida a la modalitat de És palma. veritat, se diu palma precisament perquè s'ha de treure de palma. Hi ha voltes això que a l'hora de revellar-te la pilota tens que estar molt segur, molt centrat, però tot pot passar. I moltes voltes probablement aquests jugadors potser estiguen acostumats a treure de bragueta en altres categories, no sé, però has d'estar pensant que ha de ser palma, ha de ser palma, ha de ser palma. Sí, sobretot que ara estan entrant moltes noves banques i és una treta que pareix fàcil, però no és fàcil. Té la seva complicitat. Quan estan xerrant de llargues pots utilitzar qualsevol altra treta que et serveix, però la palma té que ser una treta específica. Ara Finestrat molt bé Castells. 15 i xoc. Tenia val l'equip de Castells, 3/7. I ja t'he dit que parlàvem de banques i de formes de jugar, però cada volta que estava Vicent, l'equip de Castells va disparar. Cada volta que està Vicent a la treta, com és el cas ara. Ahí està, ara estava situada pel mig. Ui, que bon res del jugador de Finestrat. Tot i que Vicent ara l'ha tornat, però la pilota pareix que és... Ui, encara ha baixat. I 15, perfecte, la trau per la línia de la banca el pilotari de Finestrat. S'animen, ho veuen, no volen els jugadors de Finestrat que agarre aire l'equip de Castells, com és lògic. Sí, perquè ahí està el que xerràvem antes, que uns baixen un poquet d'intensitat, els altres la pugen i pot canviar radical la partida. Han fet dos jocs rapidets, prou ràpids Castells i... Ui, ara ha tingut sort, però el cas és que és 15 per a Castells. I una ratlla molt a favor a l'hora de defensar-la. Sí. A la dreta Vicent Roma. Va bona, però resta l'equip de Finestrat. I ara reclamen els jugadors que ha tocat. Els jugadors de Castells reclamen que ha tocat la pilota el pilotari de Finestrat. Es queden dos ratlles marcades, en teoria favorables, a més amb 30... Estem 15 net per a Finestrat. Però amb el canvi ara Castells té dos ratlles molt favorables per a guanyar. Per a donar-li la volta. Per a poder ser 30 per 15. Ara estan notant-se un poquet més la pressió als equips de Finestrat i... Són dos jocs seguits, això pot pesar. Traurà ara el banca de Finestrat. Que si a Xavier, no sé, Pablo, com heu quedat en aquestes categories? Heu pogut... Pues tenim un equip en les finals, l'equip de segona, que jugarà contra Orba, en un al·licient que és
poder anar a primera, que és una cosa molt... Aconseguir l'ascens, no? Cap a la màxima categoria. La màxima categoria és un al·licient molt gran, l'equip el tenim molt... un poc nerviós, però amb moltes ganes de poder arribar a aquesta categoria. I tenim un altre equip que jo he estat, per exemple, a quarta. Jo he jugat en aquest equip, com van tindre proper, que estaríem així, però no va poder arribar a ser. Van tindre propet. Però amb moltes ganes, també és un equip nou. Jo estic jugant per això, per a donar-los un poc de confiança, no? De confiança, són xiquets i estan iniciant-se en la categoria. Molt bé, ha guanyat aquestes dues ratlles. No ha guanyat les dues ratlles, ha guanyat una. L'altra està en 30/15 per a Finestrat. Aquesta pilota que va molt alta, bé el rest de Castells, tot i que el de Finestrat ara apreta la pilota, es marcarà una ratlla favorable. Cal dir que oferirem també en directe aquesta partida de segona, serà al voltant de les 12 del migdia, entre l'equip d'Orba i l'equip local de Xavi, al que feia referència a Pablo Català. I abans, a les 10:30, veurem també a través d'aquest canal de YouTube de la Federació de Pilota Valenciana la final de tercera categoria entre Orba i Tibi. Per tant, un matí espectacular. Després de vesprada es jugarà també la final de primera categoria, si no m'equivoque, Pablo, a les 5 de la vesprada. Sí, correcte. I també s'oferirà en directe per aquest canal de YouTube. Per tant, avui, dia complet. Segon d'agafarem calma. Sí. Perquè tenim moltíssima pilota per davant. I ara bona treta de Vicent buscant el públic. I estem a 2, si no m'equivoques. A 2, sí. A 2, sí, estem a 2. A 2 en este xoc i 3/7 es disputarà la segona ratlla. 3/7 en xoc es disputarà la segona ratlla. Al treure està Vicent, que acaba de fer una gran treta buscant el públic, que està a la dreta de les seues imatges. Hi ha un poc de discussió sobre el marcador. I n'hi ha una ratlla marcada, en teoria, molt favorable a l'equip de Finestrat. Està el jutge Paco Campanero, però està Fabián aclarint la situació. L'home amb moltíssima experiència en finals. Crec que també és jugador, Fabián, si no m'equivoque. Sí. Nova treta de Vicent. L'ha errat. I el bal és per a l'equip de Finestrat. Esos xicotetes corretes, esos puntets de nerviosisme dins d'una partida és el que fan. Ui, ara s'equivoca el pilota de Finestrat, tot i que la pilota caurà, o no, una canal en aquesta teulada. No cau, és falta. Ha baixat, però ja havia cantat, però sí que havia baixat la pilota. Els jutges s'entén que deixen un temps prudencial, no? Sí, són com uns 5 segons. I si no baixa, és falta. És falta. En aquest cas... Cada carrer pot ser una forma diferent, però bueno. Més o menys. Més o menys és un... 20 segons no te pots esperar, no? No, això no. Però n'hi ha qui ho allarga un pelín més, però... N'hi ha un poc de picaresca, no? Sí. Mali 30 i cap ratlla a la dreta Vicent de Castells. Aquesta pilota que va altíssima, molt bé el jugador de Finestrat, però contesta el de Castells, es marca una ratlla, té val ara i per tant canvien de camp amb sols una ratlla. Té val l'equip de Finestrat, és una ratlla que està prou al mig del carrer. Sí, és una ratlla neutra i és el que més traga i el que més resta, pues... Per a d'ell. Per a d'ell.
ve amb 3 jocs consecutius l'equip de Castells, que després del 7 per cap inicial de Finestrat s'ha posat les piles, ha millorat el rendiment de la part de la banca, amb Vicent, i també a la part del rest. Un equip que, com dia el nostre comentarista Pablo, és un equip jove, de formació recent, que té en Vicent Roma el seu capità i després els braços joves de gent com Uxue, de gent com Roger, Aarón, Gorka. Està disputant-se esta ratlla molt bé ara el rest de Castells, que ho celebra com es mereix, perquè crec que està soltant un poc el cuquet que tenia, ho estava passant mal, ha agarrat molta pilota. I ara ompli el dipòsit de confiança l'equip de Castells. A 2. Allà el banca de Finestrat. Ui, esa pilota va de costat a costat del carrer. I és 15. Ha tingut sort ahir l'equip de Finestrat. És bona treta en tot cas, però s'ha penjat del fil, ha anat d'un costat a l'altre del carrer. I ahí és difícil poder connectar bé amb ella per a guanyar metres. Té val ara l'equip de Finestrat. La dreta d'Andreu fa el silenci al carrer, va pel mig alta, bon rest, a l'esquerra, tot i que... Ui, ara l'erra del jugador de Castells, és 15 el joc. 8 per 3. Llàstima, Ha sigut un bon rest, però el jugador de Finestrat encara ha tornat més encesa cap així. A voltes això és el que xerraven de començar en això, que vols fer més de lo que tocaria, però això entra en l'experiència. Poquet a poquet, aquests jugadors tan joves es faran figures perquè... Aniran atemperant els nervis i... Esta, la falta de l'equip de Castells, la pilota se n'ha anat fora del carrer. Per tant, 8 per 3, 15 per cap en este joc. Finestrat ara a la banca i per davant. Ahí està la pilota, se'n va a la teulada. Esperarem... Ui, li queda bona a Vicent. Ui, quasi se li escapa, la pilota ha tornat, es marcarà ratlla, ha tingut ahir sort, Vicent? Molta sort. Ha volgut fer una bragueta forta, però se li ha escapat moltíssim. Ha fet moltes coses, ha fet la pilota ahir. Es marca una ratlla, estem encara 15 per cap per a Finestrat, ara... Li pega el cable. Li ha pegat el cable, li ha pegat ja moltes voltes, la veritat és que és un cablejat gros i està, pareix que en un lloc on la pilota sol passar molt quan es treu des d'aquell cantó. Sí, n'hi ha cada treta és diferent, no sempre fas la mateixa treta. Quan t'allargues un poquet la pilota i vols fer-la que puge, doncs el cable està just en la trajectòria. Estem en directe en la tele, no podem parlar. Bueno, ara ha sigut 15 de... es posen 15 de Castells. Estan canviant de costat. Trobo que estan igual a 15 i tenen 2 ratlles. Sí, que les té favorables Castells perquè estan propet del traure, les dos. Traurà Vicent. Ahí està. Quin coneixement. Vinga, va! 30 per 15. 30 per 15 i la segona ratlla També favorable. favorable, quasi la treta. Ja està. Molt ben dreta per part de Vicent, buscant la part del públic, la part dreta.
Vali 15 i ninguna ratlla. Bona oportunitat ara per a l'equip de Castells de sumar el xoc. Sí, ara n'hi ha que intentar que Castells assegure una ratlla el més lluny possible. Ahí està la treta de Vicent, va pel mig, la forta, molt bé. Que bona la treta. Era bona, però el rest ha sigut espectacular. El rest ha sigut un plaer. Ahora, a fer una ratlla. No nos tornem locos. No hay cambio. 30 i val. A veure, Vicent, per què opta. Busca el públic. La ratlla. Molt bé, ara... sumar algun 15 o almenys marcar bones ratlles per al seu equip. Bon rest ara. Fa un 15 espectacular. Ha sigut molt bo. Javi Asensio, 29 anys, el jugador de Finestrat. Ara Vicent, que no està aconseguint llevar la pelota, tot i l'ha errat ara el pilotari de Finestrat, es marca una ratlla molt favorable per a l'equip que ocuparà el rest després. La treta de Vicent i es marca una segona ratlla, també diria que favorable a Castells, ara que passarà a restar. Bona dinàmica de Castells, està guanyant jocs i lluitant-los també, no? Els que perd també li està costant a Finestrat sumar-los. Sí, a mesura que vaja passant el temps, els dos equips aniran baixant un poquet de intensitat i ja s'iguala la força dels dos equips. I ja entra un poquet la picardia, la intel·ligència que tinguen els dos equips de quan toca baixar-la i quan toca fer força. Ahí està la treta d'Andreu. Eixa pilota que no la pot restar l'equip de Castells. Guanya eixa primera ratlla, que era molt favorable per a Castells, però la perd. L'ha errat el resto. Era una treta llarga, però que en principi tampoc tenia massa dificultat, perquè la perd 15 per cap per a Castells. Ara sí que la té bona l'equip de Castells. I és esta segona ratlla sí que la guanya l'equip de Castells. Per tant, a 500 es borren les dues ratlles i tornem a començar amb l'equip de Finestrat i el seu banc Andreu a la part de la treta. Per tant, màxima igualtat en este xoc. Ahí està Andreu novament al cablejat. És un martiri. Tenim mala sort, és un martiri. No sé si valdria la pena retrasar un poc, perquè avançar no se pot. Hem estat en l'organització. No, però dic el propi jugador, de treure com si la línia sí que ho podria fer perfectament. Retraure un poquet, encara que no passes la línia de 15, tens aquest punt a favor. Millor perdre algun metre que no... perdre 15, no? Cada volta que... Sí, és un bon al·licient que podrien fer els jugadors. Vali 30, perdó, per a l'equip de Finestrat, a la treta d'Andreu. La pilota sí que va alta i llarga, el rest de Castells, deixant-se a terra el pilotari de Finestrat, bona ratlla. I com que estem en val, canvien a la primera ratlla que hi ha. Una ratlla que sobre el paper és
favorable a Finestrat, però hem vist molt difícils que han acabat caient del costat que no tocava. La veritat és que la picardia que té Vicent, qualsevol ratlla, si no la tens molt ajustada al 15, és complicada, perquè Vicent ho està utilitzant molt al públic com a guàrdia, Sí, com a recurs. com a recurs. Ahí està Vicent. A la dreta, buscant precisament el públic, on colpeja la pilota. Ai, la R. I bona, però tot ve d'una dreta molt ben jugada de Vicent. I tenia Val, l'equip de Finestrat. Sí, i hem igualat a 2. Han igualat a 2, ahí està restant l'equip de Finestrat. El Val ara serà per a l'equip de Castells, la pilota que no és. Es penja i aconsegueixen aquest 15 favorable Castells. Val, 30. Amb una bona treta i una errada, una bona treta de Castells i una errada de Finestrat. Ahí està. Tornant a buscar el públic i novament, perfecte Vicent, espectacular, que suma el 15 i el xoc i és 5 per 8. No, encara no. Ha fet ratlla, però el Val 30 a Val, favor s'ha de quedat Castells. s'ha quedat en el públic, però bueno, Però és no ho ha una aconseguit, però és una ratlla ratlla difícil. molt, molt complicada. Per tant, 4 per 8. I una ratlla amb Val per a l'equip de Castells. Una ratlla molt favorable. Sí, en un període, un poquet de coneixement que tinguen tots jugadors. També tot estarà un poc en funció de la treta que aconseguisca Andreu, el banca de Finestrat. Ahí està, preparat. El jugador Hui de blau, la treta que va pel mig, alta i llarga, buscant el rest. Ui, ha guanyat la ratlla l'equip de Finestrat, i reflexes del seu punter. A 2, tornem a la 2. Tenim una oportunitat boníssima ara, però l'ha defensat molt bé l'equip de Finestrat i aquesta posició i aquesta ratlla. Crec que ha anat a assegurar un poc el rest de Castells. Correcte. No s'ha volgut descarregar, ha volgut assegurar. Ara molt ben restada per part de l'equip de Castells. Es marcarà una ratlla molt favorable per a Castells quan passe al traure. I això passarà en el següent 15 perquè algú marcarà Val. Ahí està Andreu, la pilota que va a la teulada, boteja per les teulades, li queda franca a Uxue, que també li queda bona a l'equip de Finestrat. I és 15, Val i 30. Canviaran de costat de Val ara l'equip de Finestrat, però n'hi ha una ratlla molt favorable a l'equip de Castells, pràcticament està en la línia de la treta. Sí, per aconseguir té a favor. Per a tornar a igualar a 30 ho tenen molt bé. I Vicent... Tenint la ratlla tan a prop, ahir, tu què buscaries o què li diries al teu banc? Buscar aquest públic dona molt a favor quantes ratlles propet de la treta afavoreix moltíssim. Si fos un altre carrer, per volta es baixaria un poquet l'altura de la treta a buscar passar un punta o passar a un mitger, perquè no són tan de resto, no estan acostumbrats a rebre la pilota en aquest moment. De fet, ara ha buscat això, un poc Vicent, tirar la pilota baixeta. Correcte. I que no poden tornar. La tornem a la 2. A mi serà bona treta de Vicent, sumant la ratlla i el 15. Veurem on se marcaran les ratlles o si pot fer una treta directa Vicent. Ahí està el jugador de públic, ben jugada
favorable a la posició que ocuparà després l'equip de Castells. Nova treta de Vicent. Ahí està. Bon res de Finestrat, però cau bona. Molt bé ara l'equip de 15. Vali 30. Canviarem de costat amb una ratlla favorable a l'equip de Castells per a 4 per 8. No, ell 5, Per al 5. 5 per 8. Sí, van 8 a 4 ara mateix i va Perdó, per al 5 per 8. per al 5 per 8. Estan... La línia de... que siga complicat passar la pilota. Primera missió de Victor Esprils. Segona missió, sumar tots els metres possibles per a que l'equip de Castells no pugui fer el passeig femení. I esta teoria és bona. Ai, Se li escapa. Se li escapa. Al frontis del 15, sumat en teoria fàcilment a perdre el 15 en ese frontonet que segur que els de Castells qualifiquen de criminal. Sí. Bueno, Castells i el que vinga, I el que vinga. ho trobarà un frontonet roïn, prou roïn. Del xoc sumat passem a la 2 i tornem a començar sense ratlles. Sí, aquí ara tenim pues, això, la qüestioneta de que estàvem xerrant de la joventut, Sí. que l'experiència és un grau i aquestes pilotes, pues, una persona amb més cabet, amb més experiència, amb més anys, Simplement la juga, la juga, no intenta tirar-li baixar-la, capitó, no? Clar. Els xicons, i més en els nervis d'una final, també. Però bueno, que això el temps va donant-ho i ho agraeixes. Tenen tot un futur per davant, s'ha marcat una ratlla que serà després favorable a Finestrat i ara Li pega és damunt. 15, per tant Vali 30 per a Finestrat i una ratlla molt favorable per a ells. Abans també ho era per a Castell si no l'ha guanyat, a veure si era capaç l'equip de Finestrat amb aquesta major experiència, major temperança és capaç de sumar-la. Clar, ahir a Vicent, en este cas, no li serveix, conforme està marcada la línia, no li serveix buscar el públic, perquè la pilota ha de passar-la... Bueno, amb un rebot en algú del cap del públic, però no li valdria que la pilota es quedara en el públic, veritat? Perquè el públic està abans de la ratlla que tenia marcada, veritat? Traurà Vicent. Missió complicada perquè ha de passar la ratlla. Té val l'equip de Finestrat per a posar-se 9 per 5. Ahí està. Ui, molt bé, ara l'equip de Castells, per molt poquet s'ha llançat a terra el jugador de Finestrat, suma el 15 i el xoc. Aquest és un xoc d'estratègia, així, quan s'ha de parar la pilota la pots parar en qualsevol part del cos. Mentre hagi pegat 2 bots en terra antes. Mentre estiga jugant de mal, diguem, no? Mentre De mal. siga el moment de parar-la. Però val el peu, val la mà, val el cap, val tot, no? Val qualsevol cosa, mentre que hagi pegat 2 bots antes, ara, si només pega un bot, pots utilitzar o una mà o les dues juntes, que també al val les dins juntes. del reglament va entrar fa uns anys, Sí. que podries parar-la en les dues mans juntes. Cosa que en altres modalitats no es pot fer. No es pot fer. Sempre s'ha de jugar amb una mà o amb l'altra. Va decidir proposar amb diverses juntes i es va decidir que a l'hora de parar... És que el problema que té aquesta modalitat és que tu poses cara a una persona a 1 metre de distància i l'habitual és utilitzar les dues mans per a cobrir-te la cara.
És una qüestió de seguretat i És de... més de seguretat que d'aprofitar espais, no, és més seguretat. Perquè jo soc jugador i m'ha corregut de propet de l'ull pegar una pilota I això és molt perillós. és perillós. Perquè antes només teníem eixa mà, només per a protegir la cara sencera. I a voltes, si no l'encertes, pot passar la pilota per així o per així Correcte. i vindre-te a la cara. Per tant, no has de fer el gest de protegir-te la cara, però en les dues mans pots fer així, pots anar a un costat o a l'altre. A qualsevol puesto. Ara, el que tens que tindre és juntes les mans. No, el que no pots tindre és un peliu de separació i que pegue les dues mans. Bé, estem 9-4 per a l'equip de Castells, que està ara mateix a la part del traure. L'equip de Castells, perdó, l'equip de Finestrat. Ara Castells, que té mala sort, la pilota s'enganxa A una portalada i torna. i estem 15 per cap per a Finestrat, una ratlla molt favorable als seus interessos. La treta de Andreu no arriba a la ratlla i he és pegat 15. al cable una altra volta. Som esta nit amb el cable Sí, ise, segur. Seguríssim. Està tenint ara... Ha tingut un poc de mala sort. Bon rest ara del jugador de Castells, amb l'esquerra Andreu que intenta jugar-la. I ara sí que serà una línia molt favorable a Castells. Sí, ara ens tenim que dedicar a això, tenim que dedicar a intentar fer les ratlles el més aviat possible i allargar la partida a lo màxim. Ara el pilotari de Castells l'havia demanat el rest. Ho deia, un poc de falta de comunicació pot ser entre els dos jugadors. Ha demanat disculpes en tot cas, el jugador que ha intentat jugar-la. Entra molt en això que comentes, la comunicació. La comunicació en el carrer és molt necessària perquè et dona molt de companyerisme i això i fa que tot sigui més fluid. Bona treta ara d'Andreu, que ha fet la jugada de Vicent, no? Buscar el públic. Buscar el públic. Ha demostrat que a banda de potència també té un domini de pilota molt destacable el banca de Finestrat. Sí, tant a la banca com al resto de Finestrat són jugadors prou versàtils i tenen Sí, té molts recursos, no? Molts recursos a l'hora de jugar. Ja siguin les dues mans, tant força i intel·ligència a l'hora de baixar les pilotes. Ara, mala sort per a Javi, el jugador de Finestrat. El 15 que cau del costat de Castells. Aquest vali 15 per a... O s'han equivocat ara perquè és a 2. Cau Vicent. Ara buscant l'esquerra. Finestrat. Bona per part del jove pilotari de Castells. Guanya la segona ratlla. Val per a l'equip roig, que busca el 5/9. Recordem que la partida és a 10 xocs. Ahí està Vicent, a veure què intenta ara. Busca una pilota pel mig, baixa, i és 15. I joc. 15 i joc per a Castells. Bona treta de Vicent. 5/9. Es resisteix, l'equip de Castells. No vol deixar perdre ni una oportunitat per anar sumant.
Està la dreta de Vicent. Ara l'erra el pilotari de Finestrat. Una ratlla favorable a Castells. Nova treta de Vicent, està castigant aquesta part del carrer. No sé si busca aquest jugador o busca més l'esquerra, no? Possiblement estiga descansant un poquet el braç, perquè la partida és molt llarga i tenen que forçar molt els braços, les tretes, les banques. En la qual estarà baixant un poquet la intensitat. També ha sigut un al·licient a aquest jugador perquè no està posat a segur, restar no? en aquest moment. I ja veus, és un jugador també jovenet, que vol afegir més força de la que té que afegir. I ha passat això, que ha errat els dos restos, aconseguint dos bones ratlles, Castell. La veterania, ahir com juga, perquè potser un jugador amb menys experiència li tira cap i tot tota la partida de la treta, i quan arriba el moment decisiu del final potser ja no li queda tanta gasolina. També, ahir nos han parlat els jugadors i una ratlla que era en teoria favorable a Castells acaba caient del costat de Finestrat. 15 per cap. Ha faltat ahir comunicació, Pablo, un poquet també. Dir teua, dir meua. Sí, sobretot el que està darrere és el que té que manar. Ara, molt bé. Ui! Ara... Sí. La ratlla cau del costat de Castells, entenc? Sí, cau a favor de Castells perquè li he pegat damunt, no li he pegat a la mà al jugador de Finestrat. I era de bo, ahir sí que havia de jugar en... Havia que jugar o parar-la. S'ha despistat un poquet i... Així s'ha d'estar atent, molt atent. A 500 es marca una ratlla. Continuarà el traure l'equip de Finestrat. Andreu Molina. Ahí està la treta amb l'esquerra alta i pel mig del carrer. Resta Castells. Ve Javi, llarguíssima, el rest de Finestrat i la pilota es queda en el balcó i se la trau per fora. Per la línia del 15. Bon intercanvi. En els carrers un bon braç i una bona direcció ho és tot, de poder... Sí, la posició del cos, tindre força val molt per el que té que restar. Però els altres el que tenen que tindre és molt de cabet, molta picardia i una bona posició. És un joc d'estratègia en el qual n'hi ha que tenir capacitat d'improvisació. Amb l'esquerra jugant el jugador de Finestrat. Molt bé ara el punter de l'equip de Castells. Bon intercanvi, quan arriben a aquest punt que estan has de reaccionar en dècimes de segon, en mil·lèsimes de segon, davant la pilota que t'arriba de l'altre costat. Ha guanyat la ratlla, pense, Pablo, l'equip de... No, ara han fet les dues ratlles. Han fet les dues ratlles. Van a canviar i són dos molt bones ratlles per a l'equip de Castells per a igualar a 30 i poder aconseguir posar-se en val per al joc. Està manant en aquest joc Finestrat. S'interromp un moment el joc, això pot passar en els carrers, la gent ha de circular, ha d'accedir a les seues cases i reprèn el joc ara amb la treta de Vicent, 30 per 15 per a l'equip de Finestrat, amb dos bones ratlles per a l'equip de Castells. Ahí va la treta amb l'esquerra, Andreu, bona. Bé ara el pilotari de Castells, tot i que la pilota anava molt errada i és... La ratlla cau del costat de... Ho ha de dir el Xuche. I és línia per a... Ha S'ha marcat línia per a Castells.
estan marcant línia per a Castells. Ahir ha sigut una batalla que quan la pilota va per terra un vol parar l'antes i l'altre després. És I a ha sigut 2%. molt justet. Per tant, ratlla que ha guanyat Castells. Hem vist una bona treta de Vicent, també un bon rest d'Andreu. Ahí està novament Vicent. Ui, ara l'apretant moltíssim el pilotari de Finestrat. Però la guanya Castells. Però la guanya Castells era difícil, Era molt complicat. Estava molt prop de la línia de la treta. Per tant, val per a Castells. Per al 6/9. I conserva la treta Vicent. Està el veterà jugador de Castells buscant el públic. La pilota s'ha enganxat en els cables. I és treta directa. 15 i xoc. 6/9. Encara manant l'equip de Finestrat, que està sols un xoc de guanyar, però Castells que va fent el seu caminet. Sí. Això no s'ha acabat, Sí, han fet un poquet, un menudet baixonet que Finestrat i l'han Ho ha aprofitat Castells. Castells ho ha aprofitat molt bé. Amb molt de coneixement i... Això són les finals, és l'emoció. Al principi sí que es veia molt perduts, bé siga pel carrer, pels nervis, per la tensió pròpia d'una final. Però ara sí que estem veient tot el que pot donar de si esta Lliga Palma a la errada de Finestrat. Errada de Javi. 15 net. La pilota s'ha escapat del carrer i és 15 directe. Per tant, Castells per davant, 15 per cap. Nova treta de Vicent. Continua buscant aquesta part esquerra, aquest seu pilotari. Es marcarà una ratlla favorable a l'equip de Castells. Nova treta de Vicent. I li pega Al cable. al cable. Falta de Vicent a 500. Ahí els interessos de cadascun, les ratlles, el més lluny possible. I no és ara interessa no és la força i fer els 15 directes. Sinó dur la pilota com més lluny millor. Ui, que bona ara. I marcarà una ratlla. No sé si ha marcat... No, és ratlla. Sí. Una ratlla molt favorable a Finestrat, per tant, a 500, una ratlla favorable, una ratlla en teoria favorable a Castells, una ratlla teòricament favorable a Finestrat, Sí. que tindrà més la treta. Una cadascú. Aquí encara la primera ratlla podria, en un poquet de picardia, la banca utilitzar el públic. És complicat perquè... S'ha de filar prim, perquè has de buscar que la pilota vagi més enllà de la ratlla i que vagi al públic. Sí. Això, la banca de Finestrat no té encara la picardia, la potència, el controlar la teua potència, com ho pot tindre Vicens. Veurem què intenta. Andreu. Ahí està. Sí que ha buscat el públic, però no ha arribat. I l'ha guanyat. I l'ha guanyat. Perfecta la treta, La veritat Milimètrica al joc justet. Perquè ha trobat el públic i a més ha anat més enllà de la ratlla. No ha pogut tornar-la, evidentment, l'equip de Castells, perquè estava la pilota entre les cames del públic. I això és 15 directe, 30 per 15 per a Finestrat. A 2-15 de sumar el títol. Ara jugarem la ratlla, que és favorable a ells. Oti volia aquesta pilota, no passa. Vali 15 i l'altre. Bona treta d'Andreu, a sols un 15. El seu equip de sumar el títol. Moment delicat, moment decisiu. Ahí està la treta d'Andreu.
deia que no perquè se li ha escapat. No, ahí troba que no va No sempre, que n'hi ha una terrassa. la pilota no baixarà, falta 30 i val. A voltes pot la pressió, la por a guanyar. Volen arriesgar per intentar acabar prompte i... Encara té val l'equip de Finestrat. Es pararà la pilota, una ratlla quasi en la línia de falta. Propet. Favoreix a l'equip de Finestrat, però tenint a Vicent... A veure, Vicent, que intenta tota la responsabilitat per a ell. És vàlid 30 i l'altre per a l'equip de Finestrat, una ratlla en teoria favorable als seus interessos, tot i que el banca de l'equip de Castells, Vicent, ha demostrat que sap buscar coses, que sap trobar el punt feble de rivals en este carrer de Xàbia. A veure què intenta Vicent. La pilota que va buscant l'esquerra i ahí està. Aplaudixen fins i tot els jugadors de Finestrat, li lleva el bal a 2. La pilota cosida a la paret, ahí. Molt de coneixement. Ahí n'hi ha molta monyica, hi ha molta tècnica, ojo. Molta. Sabent que el públic se li podria destorbar els seus beneficis. Ara, en canvi, sí que busca el públic. Nova treta de Vicent, espectacular. El recital en este tram final del veterà jugador de Castells. Que aconseguís el bal. I a més sense ratlles ni sense res. Amb dos tretes molt ben dirigides. Per tant, del bal i l'altre per a Finestrat al bal per a sumar el xoc de Castells. Ara es pararà, es marcarà una ratlla i és canvi de canxa. La ratlla és favorable a l'equip de Finestrat, que estarà en el parc de la banca en teoria. Sí. En teoria favorable, però després pot passar de tot. Hem de veure el contrast, quan ha tingut bal l'equip de Finestrat, aquesta treta que se n'ha anat a la terrassa, en canvi, amb bal en contra, la veterania de Vicent li ha permès fer 2 15 pràcticament directes de tretes. I això és el que te donen els 53 anys que té Vicent respecte als 26 que té Andreu, no? O sigui, és decisiu. Ahí està Andreu amb bal en contra. Molt bé ara l'equip de Castells lluitant d'aquesta ratlla. La guanya Finestrat. A 2. Molt ben aprofitat aquest públic. Ahir Vicent ha iniciat una guerra que sí, a veure que el troba millor, a veure que el troba millor. És una guerra que utilitzar el públic pot beneficiar tant a uns com als altres. A 2, Andreu la treta. Bé, ara, ui, la pilota que torna enrere. I es marcarà una ratlla favorable a Finestrat. Vicent ha parat al contrarresto, que és una ratlla prou bona per als que passaran al resto. Ahí està Andreu, la dreta, li queda plantada el pilotari de Castells. I la ratlla, la segona, molt favorable a Castells, per tant, tot en l'aire. Estem a 2 i així pot estar la final en aquestes dues ratlles, perquè n'hi ha una molt favorable a Finestrat, la primera, i altra molt favorable a Castells. Per tant, en teoria, Finestrat podria fer el bal, però després ho tindrà complicat per a rematar. El que passa és que ara pot passar de tot. Potser esta ratlla la guanya Castells i després... Correcte. També estan els cables d'aixòs beneïts que n'hi ha que poden fer. En tot cas, a veure què pot inventar Vicent. A la dreta, buscant primera ratlla per a Finestrat. No ha pogut
parar-la el punter de Castells. Per tant, Bali 30, 9 Bali i l'altre per a l'equip de Finestrat, tot i que ara la ratlla és la segona, que és molt favorable per a Castells. Ahí va la treta de Vicent i la pilota que no tindrà dificultats per a parar-la. Per tant, guanya la ratlla l'equip de Castells, és 15, tornem a la 2. Ha passat el que preveíem. Sí, ahí són dos ratlles que marcaven una 2, pràcticament. És molt complicat. L'únic que pot passar és això, una R a la treta, que es penja una pilota, és l'únic. L'únic que podia variar Eixe resultat lògic. Per tant, ara estem sense ratlles i a 2, això sí, amb la treta de Vicent, que en l'anterior cicle de tretes ha fet molt bones tretes per a rescatar el seu equip del Bali 30 en contra que tenia, Bali 30 i l'altre. Ahí està la treta de Vicent. Busca la part del públic, molt ben jugat per part de Finestrat. Tot i això, es marcarà una ratlla favorable a Castells. Va, una millor, va. Nova treta de Vicent. Ha tocat el cable. Ha tocat el cable novament. Dili bona per a Finestrat. Ara es pararà la pilota. La R al punta, però ha fet molt bona ratlla. Passarà la treta a l'equip de Finestrat amb a 2 i 2 ratlles, diria quasi. També tenim una favorable a Castells i l'altra a Finestrat, però pràcticament iguals. Sí. Més neutres, per tant tot en l'aire. Ahir Vicent ho té més complicat per utilitzar el públic. Andreu. Podria utilitzar-lo, però és un pel·li complicat a la primera. La segona sí, però la primera poc complicat. Però el més probable és que utilitzi... Abans ho ha trobat, Sí. Ahí està. El més probable és que utilitzi la part dreta. Ha anat pel mig. Ara pot jugar bé l'equip de Castells. La para Finestrat, espectacular ahí, Sí. El punter. Han fet una muralla, aquests dos punters. El punter i el mitger. Com si foren una barrera, sense deixar cap espai. I ara estem Bali 30 i l'altre amb una ratlla per jugar favorable en teoria a l'equip de Finestrat. Ahí està la treta d'Andreu, la pilota que va a la dreta i ahí està 15 i xoc, la rada de Castells, 15 i xoc i partida i final. Guanya Finestrat. Pablo, bona partida, se n'ha escapat a l'inici l'equip de Finestrat, Castells ha reaccionat, però al final hem vist el que pot donar de si esta categoria, amb bones jugades, amb bones tretes, amb la veterania de Vicent i amb un equip de Finestrat jo crec que ha sigut mereixedor perquè li ha plantat batalla a Castells i al final l'ha hagut de donar el 100%. Ha sigut com esperaves la final? Esperava el xicotet baixonet en algun moment, perquè quan un s'impulsa tan ràpid té un xicotet baixonet que ha aprofitat molt bé Castells i ha tingut un cert dubte quan Castells s'ha posat en el 8-4, 8-5 o 9-5, que ha tingut un xicotet dubte, però al final Finestrat amb la seva veterania també, xicoteta però veterania, han sabut acabar rematar aquesta partida. Pablo, per anar tancant, quin paper de quin jugador o jugadora t'ha cridat l'atenció? Amb què te quedes? Què t'ha agradat avui de la partida? La veritat... Sí, digues. Vicent, a la treta, la veterania i la picardia és una gran potència a aquesta partida. Però el resto de Castells m'ha sorprès molt, perquè el Xicona tenia molt de nervis al principi i al final ha tret aquesta sang i aquestes ganes que han fet una partida que s'allargui un poquet més i bonica.
Per tant, campió de quarta categoria d'esta 33 edició de la Lliga Palma, l'equip de Finestrat B, amb Andreu, amb Javier, amb Marc, amb Rubén i amb Ximo. Subcampió l'equip de Top Recambios Castells. De seguida tornarem a connectar en este canal de YouTube de la Federació per oferir la final de tercera categoria entre els equips d'Orba i Tibi. Pablo, moltes gràcies per els teus comentaris i per ensenyar-nos un poc més d'esta modalitat tan preciosa i tan bonica com és la Palma. I si t'avellís, continuem després. Moltes gràcies. Sí, Gràcies. ara veurem, n'hi ha que organitzar un poquet I després tornem. I després tornem. Moltes gràcies a tots vostès. De seguida ens tornem a connectar. Fins ara, enhorabona a l'equip de Finestrat per el seu campionat en quarta categoria. Fins ara.